permís, jo vaig molt apurat de veure. Bé, doncs, bona tarda. Bona tarda a tots i totes. Gràcies per venir a aquest acte, a aquesta presentació del darrer número de la revista Nous Horitzons, revista que porta per títol Democratitzar la comunicació, comunicar la democràcia. Jo només comentaré dos petits aspectes. Abans de presentar a les persones que estan amb mi aquí sentades a la taula, i en primer lloc informar-vos que aquest darrer número de la revista, diguem-ne que és el darrer número d'una etapa de la revista Nous Horitzons, un punt d'inflexió cap a una nova etapa d'aquesta publicació històrica, publicació que té molta mília darrere, una història molt llarga i molt interessant darrere, i que hem decidit que és el moment de fer un pas i que passi de ser una revista en paper, que seguirà havent-hi revista Nous Horitzons en paper, a que també sigui un espai més a la xarxa digital i, per tant, els seus continguts també estiguin més accessibles, totalment accessibles a la xarxa, però que no només sigui un espai de volcat d'aquests continguts de la revista, sinó que puguem, en la mesura que siguem capaços, anar construint un espai també de debat i d'aportació d'altres continguts que els que siguin els estrictes continguts de la revista. Per tant, volem, pretenem, i ja anirem informant i anirem difonent, que aquesta revista, que en el seu moment va ser un referent també de l'espai de pensament i de reflexió en els pitjors moments d'aquest país, i ho ha sigut després també s'adapti al context actual i pugui fer-ho amb un format que ens permet trencar una mica les barreres que fins ara tenim, deixant molt clar que la revista en paper seguirà, és una capçalera històrica, seguirà existint, però amb aquest complement que ens permeti dinamitzar, obrir un espai de diàleg, de debat, incorporar més gent i anar afegint més reflexió i d'una manera més oberta amb més col·lectius que no necessàriament ho han fet fins ara, doncs perquè l'accés a la revista és també el que és, no? I aquí també hi hauria un cert element de que a vegades la reflexió també tingui la capacitat de poder arribar a públics que no necessàriament estan esperant que surtin revistes de 100 i pico planes de difícil a vegades lectura, sinó que també fem un esforç de socialització i dels coneixements, no? Aquesta només era una informació, i jo no comentaré l'article que també amb l'Anna Sanz vam escriure a la revista, perquè hi ha de tertulians, que és el que jo vaig estudiar, ja tinc aquí uns tertulians que no són els que vaig estudiar a analitzar l'article, perquè només diré que com que els he portat aquí tinc una opinió d'aquests tertulians diferent dels que vaig estudiar a la revista, la majoria d'ells. Em sembla que serà una tertúlia bastant seriosa i a la vegada entretinguda, i podríem haver aportat a qualsevol dels que escrivien a la revista, que quedi clar, podríem haver aportat a qualsevol. Va ser molt difícil la tria de les persones que podien venir, però al final també vam considerar que bueno, aquestes tres persones eren persones que complementaven i oferien una miqueta perfils diferents però complementaris del que és la revista. En primer lloc, parlar de Josep Maria Vallès, que tothom crec que ja coneix, catedràtic actualment emèrit de Ciència Política de la Universitat Autònoma de Barcelona, de les moltíssimes coses que ha sigut, va ser conseller de Justícia al Govern de la Generalitat, ha sigut també impulsor de Ciutadans pel Canvi i bueno, moltes més coses. Jo crec que aquí també ens interessava i per això el vam convidar a participar, perquè aquesta a la revista ho fa, però ja va acumular una certa reflexió sobre el món de la comunicació i la política, o almenys la influència dels mitjans de comunicació i en el procés polític. En segon lloc, l'Ismael Penya, que és llicenciat en Ciències Econòmiques i doctorat en Societat de la Informació, que és actualment professor de Dret i Ciència Política a la Universitat Oberta de Catalunya, i que segurament el seu punt fort o un dels elements que ens serveix per ubicar-lo és que és investigador sobre el món d'internet i una miqueta aquest món, jo em quedo aquí per no allargar-me en tot el que veu d'internet, ja ens entenem, i ahir afegirà ell també en la seva intervenció la seva aproximació. I en darrer lloc la Cristina Cullell, que és llicenciada en Dret i en Periodisme,
i que actualment és professora de l'àrea de periodisme de la Universitat Jaume I, i que també ens aporta una altra perspectiva, neutralitat a la xarxa, també ja s'hi referirà. Aquests tres perfils consideren que són diferents però complementaris i ens poden fer una visió. Jo, sense més, li dono la paraula al Josep Maria Vallès. Molt bé, gràcies, bona tarda. Gràcies per la invitació a participar en aquesta nova oportunitat de debatre un dels dos grans assumptes que té plantejada la democràcia avui. Té plantejats molts, però crec que n'hi ha dos que són fonamentals. Un és la relació entre política democràtica i comunicació. L'altre és la relació entre política democràtica i diner i finançament de la política. Són dues qüestions cabdals que, segons com es tractin, segons com s'enfoquin, allunyem o acostem aquest horitzó ideal d'una política democràtica, que sempre és un horitzó, estem parlant de nous horitzons, sempre és un horitzó, però ens el podem apropar o ens el podem allunyar segons com tractem aquestes, o enfoquem o definim aquestes dues relacions. M'ha semblat que el títol general del número de la revista era molt encertat, perquè justament posava en relació la comunicació i la democràcia en una perspectiva activa, no en una contemplació estàtica, sinó en una perspectiva activa, i per això crec que és un, diguem, és una pública. Que em permet dir que potser hem donat algun pas en una direcció positiva. De manera gradual i progressiva s'ha anat estenent que estem davant, en el nostre país, d'una relació problemàtica, per dir-ho eufemísticament, que les relacions entre la comunicació política que es fa en el país i la qualitat del sistema democràtic que tenim al país és una relació molt estreta, i que difícilment es pot parlar de qualitat de la democràcia sense parlar de qualitat de la comunicació i dels mitjans de comunicació. Sovint, quan alguna vegada fa uns anys posàvem de manifest aquesta implicació i que no es podia parlar de la qualitat dels uns sense parlar de la qualitat dels altres, se'ns replicava amb la famosíssima anècdota de l'execució del missatger que porta males notícies, de dir, bé, ja hi som un cop més, el que tracteu és de descalificar el missatger, que l'únic que fa és portar bones notícies i el voleu decapitar. Jo sempre contestava que, com que sóc contrari a la pena de mort, no estava per la decapitació del missatger, però sí de sotmetre-la a alguna responsabilitat quan no exercia bé el seu paper o quan deformava el missatge que havia de traslladar, i que sí que des d'aquest punt de vista estava per algun incentiu negatiu i positiu segons com exercís la seva funció. Quan el conseller, l'aleshores conseller Saura, va encarregar un informe sobre, també sobre desafecció ciutadana, que s'havia començat a tractar com a assumpte en els finals del primer tripartit, l'informe que vaig coordinar dedicava unes pàgines a la qüestió dels mitjans de comunicació. Si no recordo malament, eren 5 sobre 150. L'única referència que hi va haver-hi en els mitjans de comunicació convencionals a aquest informe va ser justament en aquestes pàgines referides als mitjans de comunicació, amb una reacció semblant en aquesta de dir, ja s'està encarregant el missatger. I quan vaig publicar un llibre de vivències personals sobre el meu pas per la política institucional, i de 8 o 9 capítols que tenia el llibre, n'hi havia un que estava dedicat a la relació sobre els mitjans de comunicació, aquest capítol va ser l'únic que va també tenir un cert ressò, i no precisament positiu. Per tant,
Hem passat, en canvi, a una situació en la qual m'ha semblat notar que alguns col·lectius de professionals de la informació han començat a reconèixer que tenim un problema. A Houston, aquí tenim un problema en la relació entre mitjans de comunicació i sistema polític. Hi ha professionals reconeguts que han apuntat una certa autocrítica sobre el seu paper, i en aquest firmament de les estrelles mediàtiques, doncs, per donar algun nom, noms com el Gabilondo, la Terribas o el Puyal han escrit i s'han pronunciat dient això s'ha sortit de mare, no ho portem bé, tenim una quota de responsabilitat en la degradació de la legitimitat democràtica. Bé, em sembla que està bé, diem que el comentari sobre aquesta relació no generi immediatament i de forma automàtica reaccions defensives de caràcter corporatiu, sinó que hi hagi qui caigui en el compte de que aquí hi ha una situació manifestament millorable. A més, em sembla que el plantejament no hauria de ser, com s'ha fet algun moment, doncs com un diàleg entre comunicadors i dirigents polítics en el sentit de tu més, no? Si no, la culpa és teva, no, sí, però vosaltres ens ho faciliteu, no, però sou vosaltres els que ens inciteu. I aquest tipus de passar-se la pilota, que és bastant freqüent, de vegades en intercanvis informals i de vegades no tan informals, em sembla que no és avançar, però que en canvi sí que és avançar prendre acte o prendre consciència de que aquí hi ha una interacció no ben resolta. Què dic en l'article? Doncs, com ha dit el Marc Rius, no és el moment de tornar-lo a explicar. Senzillament el que he intentat és recuperar treballs, recuperar i extreure, diguem, reflexions i consideracions de treballs sobre aquesta qüestió que ja fa molts anys que se n'està parlant, que ja fa 25 o 30 anys, si un agafa la literatura acadèmica sobre l'assumpte, doncs ja veu que d'això se n'està parlant des de fa molt temps, de com la incidència de la comunicació de masses i particularment de determinats mitjans convencionals sobre la política democràtica ha tingut, segons alguns, uns efectes devastadors. Segons uns altres, més descriptius, el que s'ha fet és canviar un model de règim democràtic i passar de la democràcia de partits a la democràcia de mitjans, en un sistema democràtic en el qual el protagonisme dels partits ha baixat molt i, en canvi, ha augmentat molt el protagonisme dels mitjans. Per què? No, tampoc ara m'hi estendré. Perquè s'ha produït una aliança no santa entre responsables de comunicació política i dirigents polítics. Una aliança no santa, que doncs, no sé si qualificar-la com a submissió dels uns als altres o de complicitat o de, com dic en un altre article que no d'una altra publicació, com un rapte consentit, com un pseudo-rapte, en què uns viuen dels altres. D'una manera molt crua, una vegada vaig sentir en un programa de ràdio que un dirigent polític d'aquí del país, que avui té una magistratura molt notable del país, els hi deia al conductor del programa, li deia, no, és que tu cobres gràcies a nosaltres i nosaltres cobrem gràcies a tu. O sigui, una expressió d'una gran cruesa, i segurament una massa categòrica, però intuïtivament molt, molt, molt expressiva. És significatiu també, em sembla interessant recordar-ho, que en una societat com la britànica, en la qual hi ha hagut generalment una apreciació d'una certa consistència democràtica i al mateix temps d'una certa independència dels mitjans, s'ha passat per episodis, alguns recentíssims i no tancats, extraordinàriament, també diguem-ho així, problemàtics. No? Hi ha aquella famosa, que segurament coneixen els meus companys de taula, aquella famosa conferència o xerrada que va donar Blair
al deixar l'ofici de primer ministre, que era una conferència a mitges exculpatòria i a mitges denúncia de la relació que ell havia mantingut amb els grans grups mediàtics. I també és d'una gran cruesa, potser perquè ja plegava, va dir, doncs ara aquí deixo anar això. Exculpatòria i no i defensiva, i crítica i exculpatòria. Molt interessant el text aquest. La constitució de la comissió Hatton, quan es va produir aquell suïcidi o aquella mort enigmàtica d'un científic que havia negat l'existència d'armes de destrucció massiva a l'Iraq i que posava molt en qüestió la justificació de la intervenció d'Anglaterra en la guerra, fins als Estats Units, Anglaterra i Espanya en aquella guerra, també va ser una comissió que no va acabar de fer net, però que va entrar bastant a fons. I en aquests moments està oberta la comissió Leveson, que és la que examina les relacions entre els dirigents polítics de l'època laborista i de l'època conservadora i el grup de Murdoch, referent a l'opció de compra de la cadena privada de televisió. Des de perspectives més radicals s'han criticat aquestes actuacions com a poc efectives, però se m'acudia imaginant a mi doncs una comissió d'aquest estil en la que compareguessin els dirigents dels nostres partits i els propietaris dels grans grups mediàtics del país i que confrontessin a una taula en què hi hauria 6 o 7 persones, unes del món polític, altres de la magistratura, altres de les organitzacions socials, i que aquestes persones interroguessin doncs, en el senyor Godó o en el senyor Asensio o en el senyor el que sigui, anava a dir el del Polanco, però aquest dios li tenen sumor, però que els interroguessin sobre les seves relacions amb els dirigents dels nostres polítics dels nostres partits. Per tant, imperfecció en el procediment, però un cert intent d'anar clarificant aquesta tan complexa relació entre uns i altres. En termes molt sintètics, on s'ha anat a parar amb aquesta aliança impia és a considerar el ciutadà com un client. És el client que ha de comprar un producte, que ha de comprar un producte mediàtic i ha de comprar un producte polític. Se l'ha convertit en un usuari passiu, però no se li dona el paper que, des d'una perspectiva de democràcia més profunda, ens sembla que hauria de tenir. No se li dona joc, o se li dona molt poc joc, en la definició del problema que es vol resoldre i en la definició de les solucions que es donen a aquest problema. I en què aquest seria el paper de la comunicació política. El que interessa, de totes maneres, no és... interessa això, però el que interessa més que això és el futur, que el que podem aspirar. I aquí doncs, els meus companys de taula hi poden dir bastant més. Ja he sabut que els analistes de l'impacte de les dites noves tecnologies es divideixen en ciberoptimistes i ciberpessimistes. Els que veuen en la irrupció d'aquests nous instruments la possibilitat de transcendir els defectes de la situació actual, i els que veuen que aquests mitjans el que fan és accentuar-los. És a dir, que hi ha raons o arguments per apuntar-se a una o altra de les tesis. De totes maneres, aquest és l'assumpte que ells tractaran, i espero que oferint sobretot el potencial positiu que hi ha aquí, no tant precisament el que alguns han denunciat, que és la manera de reforçar els vicis del que ja tenim, sinó el potencial que s'obre per treure'n un partit. Treure'n un partit en quina direcció? Doncs podríem estendre, i després en podem parlar una mica més, però ho he sintetitzat en quatre grans preguntes.
S'amplia la capacitat de portar informació contrastada a l'esfera pública? No dono les respostes. Les plantejo com si això fossin una espècie de test de la transcendència d'aquesta incorporació. Com dic, s'aporta informació contrastada, s'aporta més informació contrastada, es garanteix millor la fiabilitat d'aquesta informació i la responsabilitat del seu emissor. En tercer lloc, es contribueix a que hi hagi realment un debat argumentat sobre la definició del problema i la definició de possibles alternatives. Hi ha debat argumentat. I finalment, es millora la capacitat d'avaluar el resultat de les decisions, l'impacte d'aquestes decisions. En termes més comprimits, doncs, informació, hi ha més informació contrastada, hi ha més debat argumentat, hi ha més avaluació documentada, que serien tres peces capitals per avançar en aquesta democràcia de qualitat a la que s'aspira. L'avenç cap a aquest horitzó de millora, sigui per aquestes vies, sigui per algunes altres complementàries, l'avenç cap a aquest horitzó de millora, de totes formes, no vindrà sol ni com a resultat automàtic de l'aplicació d'això que en diem també d'una forma limitativa les noves tecnologies. No vindrà d'una manera automàtica, perquè l'ús d'aquest nou repertori i la transformació que aquest nou repertori d'instruments pot significar, perquè potser no és un instrument sinó que és la possibilitat de transformació de tot el sistema de comunicació i de fer política, això només es produirà a partir d'una lluita política, perquè hi ha qui s'hi oposarà, hi ha qui ho intentarà conduir cap a interessos que no són precisament els de l'aprofundiment democràtic. Per això mateix que crec que no es pot esperar, com dic, un efecte gairebé màgic o automàtic, sinó que el que ens hem de plantejar amb els que aspirem en això és una etapa més en una lluita política permanent. I respecte d'això voldria recordar un episodi antic, diguem, que els companys de taula potser no han viscut, però que jo sí que el recordo com una vivència que vam seguir, ells l'han vist a les bibliografies, que és el destí fatal de l'informe McBride que va aprovar la UNESCO l'any 79-80. És un informe que rellegit ara, se li poden atribuir intuïcions molt notables, perquè estàvem en els primers indicis de que hi havia elements que podrien transformar el món de la comunicació a escala universal. Es parlava de digitalització, es parlava de comunicació per satèl·lit, es parlava d'integració multimèdia i deia això tindrà conseqüències o pot tenir conseqüències. Doncs bé, sabem quin va ser el resultat d'aquest informe que Estats Units i Gran Bretanya es van retirar de l'UNESCO, li van retirar el finançament, l'UNESCO va passar per un període d'hibernació, les recomanacions d'aquest informe no van ser assumides pels països que tenien una posició més important en el món de la comunicació i hem arribat a 30 anys després, doncs som on som. Això què vol dir? Diem que totes les batalles han de ser perdudes? No, diem, això vol dir que hi ha batalles a donar, aquella es va donar aquella, aquella es va perdre i ara cal mobilitzar noves energies i nous agents i nous recursos per intentar guanyar les que tenim plantejades ara. Molt bé, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Perdoneu que digui aquesta veu. Ahir vaig estar a Canaleta celebrant l'euro per recepta i vaig estar molt eufòric. Jo crec que no em vaig justificar prou. Avui he anat a comprar la recepta i no tenia prou diners. Crec que, bueno, jo no anava a començar per aquí, però crec que ja que el Josep Maria deixa sobre la taula la lluita política sobre la nova internet, crec que és molt interessant aturar-s'hi i refer mentalment, si puc, el paquet que portava ja per aquest quart d'hora. Perquè crec que realment que jo titulava l'article
que no teníem mapes per aquests nous territoris. Jo crec que no només no tenim mapes, sinó que realment hi ha qui sistemàticament, quan un intenta dibuixar sobre la pissarra i posa el seu propi mapa, algun de fa 200 anys i algun de potser que havia fet de cara a futur, i estem jugant aquest gat i la rata, no? Constantment d'atribuir a internet unes característiques que no tenen per què ser intrínseques, atribuir-li a internet uns avantatges o uns inconvenients que potser no li són intrínsecs, i sobretot atribuir-li, una cosa que personalment em copsa molt, una ontologia, una naturalitat d'ésser que segurament no té. Una de les missatges que jo portava avui a la butxaca era precisament això, no? Que és, realment és un territori que potser no tenim mapejat, però que és físic, que el tenim a l'abast, que és el que trepitgem cada dia, el que passa que ha canviat d'arquitectura, de sobte, i en qualsevol cas no hem de deixar de vetllar per la gent que l'habita, per la gent que hi és, per la gent que hi té interessos polítics, econòmics, diguem, del nostre corda o d'una altra corda, no? Jo crec que això és un dels errors, una de les coses que jo venia a posar de manifest dintre l'article, és a dir, més que un nou territori, és un territori que ha canviat de fesomia molt, molt, molt ràpid. Ha hagut un terratrèmol que ha esfondrat dos grans pilars, diguem, que l'aguantaven fins ara, però és el territori que tenim. Llavors, quan es parla de a internet hi manem nosaltres i no hi manem uns altres, ho trobo una fal·làcia realment molt, molt difícil d'aguantar, és a dir, les lleis són sobre les persones, no són sobre els territoris són l'àmbit on hi arriba la policia per fer-les complir, no? O diguem, les jurisdiccions, però en el fons qui paga les lleis són els territoris, ja siguin en l'àmbit penal, en l'àmbit mercantil, etc, etc. I a internet quan diem, o quan hi ha una situació de declaració del ciberespai el 96 que diu en aquí no hi manen els polítics, aquí no hi manen les empreses, es fa molt difícil de dir. De la mateixa manera que quan es parla de diferents tipus de ciutadans, hi ha els ciberciutadans o els navegants i la resta del món, no? Que no sabem quin nom tenen perquè són tots, no? Això també fa molt difícil gestionar aquesta creació de nous mapes, de consensos, de creació d'objectius comuns, ja sigui de democràcia o d'economia, de creixement, de benestar. Crec que són dues dicotomies que personalment em sobten i creen una dificultat molt gran de mapejar aquests nous territoris, de crear noves maneres de fer les coses o d'adaptar-se als nous temps, no? Aquest, diguem, que són nous territoris, que són nous espais i que hi ha noves persones i nous pobladors no relacionats amb la resta. Sí que és cert que aquest nou territori surt que hi ha per un gran terratrèmol, que de fet són dos terratrèmols. Hem aconseguit, depèn d'on posem les dates, en els últims 20 anys, en els últims 50 anys, no molt més enrere, hem aconseguit que les institucions que havíem bastit els últims 300 anys des de la revolució industrial ara mateix s'aguanten en el no-res, s'aguanten a l'aire. Vam construir unes institucions que s'aguantaven sobretot en dos pilars. L'escassedat dels recursos, és a dir, l'aigua, els llibres, els papers, el temps, eren recursos totalment escassos i els havíem de gestionar. I de la mateixa manera que havíem de gestionar-los, el fet de gestionar-los era un cost afegit, el que els economistes en diuen costos de transacció. Llavors, des de les institucions democràtiques, les empreses, les universitats, qualsevol tipus d'institució que podeu pensar, la podem repensar fonamentada en aquests dos grans criteris: els recursos escassos, llavors una fàbrica és una manera de tenir uns treballadors qualificats escassos, amb unes matèries primeres escasses, un capital escàs, el posem junt, i com que té uns costos de transacció, això el posem junt a sota una teulada perquè es produeixi d'una forma més eficient i més eficaç. La universitat, sense anar més lluny, és una manera que ens pot semblar industrial en sentit pejoratiu, però ha aconseguit alfabetitzar el 99% de la població i donar més o menys formació de qualitat a més o menys tothom qui ho ha volgut. Ja sabem que hi ha hagut molta gent que no, però en general ha estat una manera molt eficient i molt eficaç de gestionar aquests recursos escassos, que eren els llibres, els professors, els espais físics per trobar-se, etc, etc, etc. I de cop tenim la digitalització que acaba amb l'escassetat dels recursos, sobretot els que són fonamentats en coneixement. Ja no som esclaus del paper, ja tenim uns PDFs que podem multiplicar per 1.000 i encara tenim l'original allà tan bo com el teníem abans. I els costos d'aquesta transacció de coordinar-se que també han caigut. Ja no ens cal anar a l'autònoma a veure l'Àngel Maria, li podem escriure un correu electrònic i ens farà la mateixa classe per correu electrònic, no? O podem tenir un streaming i podem saltar-nos el temps, podem saltar l'espai, podem estar parlant amb els nostres diputats a Madrid des del sofà de casa, podem dirigir una empresa al sofà de casa, podem de fet dirigir diferents persones autònomes a tot el món que entre ells fan una empresa perquè treballen pel mateix NIF. És a dir, realment hem aconseguit carregar-nos dos pilars que havien fet partits polítics, congressos, parlaments, empreses, universitats, escoles,
Clar que fa de mal dir que això no és un nou territori, no? Quan ens hem carregat aquests dos grans pilars, però en el fons la gent diem que ha caigut amb els pilars encara està allà. Llavors estem ara amb el cotxe a tota la Castanya per l'autopista intentant canviar les rodes en marxa sense que això s'aturi, i és el que ara ha d'aconseguir com ho fem, no? El problema, i és que no només els mitjans de comunicació i els partits han patit una certa legitimitat, sinó que com que sabem que aquestes institucions s'aguanten en el no-res, perquè en gran part s'aguanten per la inèrcia, però sabem que aquests pilars que els havien fonamentat ja no hi són, que tenim una crisi de legitimitat de tots els mediadors. Creiem que no fan falta diaris perquè el periodisme ciutadà, qualsevol té una càmera, tothom pot fer qualsevol cosa des de casa, pot ser periodista, no ens calen universitats perquè tot està a la Wikipedia, tot està a Google, no ens calen partits per descomptat perquè tots podem fer una democràcia directa amb un fòrum electrònic on tots podem votar directament nosaltres, i no només votar, sinó tota la part de deliberació anterior, tota la part de transparència, de compartir la informació, etc. No? De fet, no ens cal anar a les botigues perquè tenim compartit per internet. El problema que tenim ara és, no és només que tenim un petit de crisi de comunicació, és que com que hem convertit tot en comunicació, és molt rellevant el fet d'aquesta crisi de la comunicació que tenim. Quan érem persones de carn i ossos, era molt fàcil, doncs, els diaris mantenir-los en un laboratori apartat i poder debatre sobre ells, no? Quan tot el que som ara mateix és comunicació, anem terciaritzant l'economia i cada cop el coneixement és molt, molt i molt més rellevant, a fa molt difícil abstraure's d'aquesta nova realitat i no pensar o no mitificar que és un nou espai. Jo en l'article, a més, afegia que ara que tenim totes les institucions així en vil, no? en a dalt, apareixen aquestes mitificacions de, bueno, el que arribarà o el que pot ser, no? I apareixen també debats interessats, no interessants, que també n'hi ha alguns, sinó interessats. Apareixen debats sobre quins drets són ara més importants que d'altres, és a dir, el dret a la intimitat més que el dret a la propietat, entre parèntesis i propietat intel·lectual, si voleu, o el dret a la intimitat no té cap sentit, però el dret a la seguretat sí, o el dret a la llibertat d'expressió en un sentit molt més renovat que tenim ara, és a dir, si som comunicació, dret d'expressió, hauria de ser el dret primari, no? Per sobre de molts altres drets irrellevants com això, la seguretat o la intimitat o molts altres. Llavors, és cert que en aquest debat sobre quins drets hi ha un debat que és interessant, que és veure com aquests drets canvien de pes en la nova societat. És a dir, hi ha drets que ara tenen un molt més importància que abans, sobretot perquè aquesta societat digital i analògica carrega més un peu que l'altre, però també és cert que no necessàriament ha de ser els drets d'una manera, perquè la naturalesa és així. En el cap i a la fi, els drets, la democràcia, són pactes. Llavors, valdria la pena, com a mínim, no només donar per descomptat que alguns drets canvien de pes, sinó veure si realment els volem donar aquest pes. I no donar per descomptat, doncs, per exemple, que la propietat intel·lectual no té cap més sentit. Probablement s'ha de repensar la propietat intel·lectual, però pensar que no té cap sentit ex ante, sense cap debat, bé, potser és un debat que no hi és i que hi hauria de ser. O el dret a la intimitat, o el dret a la seguretat, o el dret a la llibertat d'expressió, a la censura i molts altres, no? Perquè això, en el fons, segons com configurem aquests drets, configurem les noves institucions o repensarem les institucions que tenim, que són les que ens han de liderar o de, com a mínim, les que utilitzem per articular els objectius que tinguem de democràcia, de benestar. Llavors, crec que fins que no entenguem que aquests dos pilars que han caigut és real, això és una cosa objectiva i no tornarà enrere, això és una cosa que no admet cap tipus d'interpretació, no? O sigui, la digitalització ha acabat amb l'escassedat dels béns de coneixement i ha acabat amb el cost de difondre's i de coordinar-nos, això és per sempre, que les institucions que recolzaven fortament sobre aquests dos pilars comencen a repensar però no la funció, és a dir, molts cops pensem en repensar la institució en les seves tasques i no en la seva funció, i confonem molt cops l'instrument o la institució per la funció que hauria de fer. Llavors, molts cops, de fet, les mateixes tasques, els mateixos instruments han anat portant a unes funcions que no eren les que volien que tingués la institució. Llavors, repensar aquestes institucions, repensar-les a la llum d'aquests dos pilars que ja no hi són, però que n'hi ha d'altres, hi ha altres pilars que pots edificar, hi ha la nova riquesa de la arquitectura de xarxa, de la col·laboració, de la participació, en un sentit que pot ser tan ètic o moral de participar i de contribuir i de ser partícip d'un objectiu,
com també econòmic, de més eficiència, més eficàcia en aquest nou escenari. Però pensar que aquestes institucions també a la llum d'aquests nous drets que canvien el seu pes, però que a la vegada no tenen per què ser els que ens diuen els que abans no manaven. És a dir, en certa manera estem ara en un punt d'inflexió on podem crear una cosa compartida o fer un canvi de barrets, doncs, com vam poder fer el 1917 en algun moment, o vam poder fer el 1789 en un altre moment, o s'ha poder fer una mica abans amb la caiguda de l'Imperi Romà i anem tan enrere com vulguem. No? Ho dic perquè hi ha, com deia, dos tipus de debats en aquest moment, un d'interessant, que és pensar què ha passat i com aconseguir que seguim articulats com a societat, i l'altre que és interessat i que a vegades es confonen moltíssim, que és defensar noves posicions o noves, no diré burgesia, perquè no sé si serà burgesia el terme que vindrà dels nous digerati, dels nous literats de la digitalitat, però sí repensar a veure aquestes pressions que ja si són legítimes, si són fonamentades o si són bé, tan legítimes com sigui defensar dels interessos propis, no? Aquest era el gran, diguem, debat o la gran cosa que volia passar a la taula, més que moltes respostes, moltes preguntes, de dir, home, la cosa ha canviat, però no donem per descomptat que el canvi, un, és bo, i dos, que el canvi pot anar només en un sentit. És a dir, sabem que hi ha un canvi, però no sabem cap on de terreny. No estem ara a l'aire, sense aquestes quatre rodes, estem a inèrcia, i no sabem cap on caurem. I un dels temes, jo crec, molt, molt, molt rellevants, i que és molt infraestructural, però, i és pensar a internet com a institució, és a dir, o aquests espais virtuals com una nova institució, no sé si política, ciutadana, i que té les seves normes, que té unes normes del govern d'aquest internet, unes normes de com respectem aquest comú que és internet, aquest nou espai, si les normes que han de ser neutrals o no han de ser, si hem d'incidir d'una manera o d'una altra perquè internet es mogui cap una banda o cap una altra. Això no és un debat baladí, no és un debat que sigui totalment neutre o objectiu, és un debat que ens hem de posar perquè realment és una construcció d'aquests nous drets, d'aquests nous espais. I em sembla que la Cristina va més o menys per aquí. No res, Cristina. Gràcies, Ismael, perquè m'has obert el camí a, bueno, precisament en aquestes, amb aquestes, bueno, afirmacions que feies, no? Que estem en un punt d'inflexió, i precisament quan el Marc em va plantejar això de que el nou número de la revista Nous Horitzons abordaria els temes de democratitzar la comunicació, jo immediatament vaig pensar hem d'abordar la qüestió de la neutralitat de la xarxa. I segurament sigui un concepte que per molts de vosaltres sigui un concepte nou, però en qualsevol cas és una qüestió que ens juguem molt com a societat, com a país i com a comunitat digital. D'on sorgeix el concepte de neutralitat de la xarxa i una mica a què obeeix, no? O sigui, bàsicament, en el marc de la societat de la informació i aquesta de la societat digital en la qual estem vivint, els aspectes de connectivitat són fonamentals, és a dir, connectivitat a internet, no? Llavors, en aquest sentit ja s'han pronunciat diferents institucions, tant la UNESCO com fins i tot el Nacions Unides, arriben a tipificar el dret d'accés a internet com un dret fonamental, és a dir, com a vehicle principal que dona lloc a l'exercici de llibertats tan importants i tan essencials per una democràcia com és la llibertat d'informació i la llibertat d'expressió. Llavors, davant d'aquestes qüestions, veiem com les noves tecnologies i aquest increment de tràfic a través de la xarxa estan donant peu a dificultats que poden esvair una mica aquesta llibertat, aquest lliure accés que fins ara s'havia donat a internet. D'on sorgeix aquest debat? D'on sorgeix i quin és l'origen del debat de la neutralitat de la xarxa i el dret d'accés a internet? Si analitzem una mica l'evolució que hi ha hagut en el tràfic de dades a través de la xarxa en els últims anys, veurem com el nombre d'internautes ha incrementat de forma exponencial, però sobretot, i això és una qüestió que els mateixos operadors de la xarxa utilitzen
com si diguéssim, fer pràctiques un xic abusives, té a veure amb el consum de vídeos per internet, que això fa que diguem-ne que en determinats moments les xarxes, és a dir, les xarxes, bueno, ja sigui d'ADSL o en alguns casos bueno, de fibra òptica, doncs experimentin certs graus de saturació. Llavors, davant d'aquest fenomen, els operadors de telecomunicacions, a la vegada, també els estan les noves tecnologies, els estan afavorint mecanismes que els hi permeten doncs, filtrar, prioritzar o ralentir determinats continguts. No? Llavors ens trobem amb aquest panorama. Ens trobem amb el panorama de que cada vegada hi ha més internautes, que cada vegada aquests internautes consumeixen uns tipus de continguts per internet que no només és l'email o el Twitter o el Facebook, sinó que hi ha un consum de vídeos exponencial. Això lligat a les noves capacitats que tenen els operadors de xarxa de prioritzar, filtrar o ralentir aquests continguts. Llavors, aquí ens trobem amb una tessitura, no?, que és quan apareix el concepte de neutralitat de xarxa, no? És a dir, doncs, que mantenir una xarxa en la qual es garantitzi el principi de, bueno, que es diu end-to-end, és a dir, que qualsevol contingut que s'emeti d'un lloc a un altre, l'operador de telecomunicacions es compromet a no operar, és a dir, a no intervenir, a no ralentir, a no filtrar cap tipus de contingut. Clar, això ara mateix a nivell europeu està molt qüestionat, no? Perquè veiem com la regulació no acaba de ser explícita a l'hora de diguem-ne, forçar els operadors de xarxa a doncs, no intervenir i no interferir sota cap concepte en els continguts, en les dades que circulen a través de la seva xarxa. Llavors, o sigui, a grans trets, això és el que comento l'article, hi haurien com dues posicions diferenciades. No? Hi hauria una posició que seria més l'oposició més aperturista, que seria la que defensa, no?, que internet, o sigui, el valor d'internet diguéssim que és un valor indirecte i que precisament la xarxa és un espai per la innovació, per la creació de nous continguts i sota la qual els propietaris d'aquesta mateixa xarxa no han d'interferir sota cap concepte. A la vegada garantint evidentment doncs que aquests i que s'estableixin uns mecanismes perquè la telefònica de torn o el Jazztel de torn no ralentitzi el tràfic d'arxius ni discrimini uns continguts per sobre d'altres. Enfront d'aquesta posició hi hauria la posició més, no, que en aquests moments es defensen bàsicament els lobbies de les operadores de telecomunicacions, que defensen la propietat privada, que és com a garantia, no, de que ells, en tant que propietaris de la xarxa, doncs, tenen el dret de prioritzar, filtrar en determinats casos per fer una gestió més eficient de la mateixa xarxa. No? I llavors, clar, això suposa doncs que pel que sigui els usuaris, no? tant usuaris com continguts, com usos d'internet, no tots tenen un tracte igual, no? Sinó que es diferencia en funció de doncs, unes tarifes concretes o altres. Perquè, aquesta qüestió, això també ho comento a l'article, o sigui, quan els operadors de xarxa defensen, no, aquesta legitimitat per intervenir sobre els continguts que circulen, sobre les dades que circulen sobre les seves xarxes, està molt relacionat amb les inversions que en aquests moments se'ls estan exigint. No? És a dir, dins en el marc de l'agenda digital europea, que preveu una sèrie
de, bueno, de propostes i de plans on es situa, no, l'economia i la societat europea el 2020, doncs s'està, bueno, es preveu, entre d'altres coses, doncs que el 2020 la gran majoria de països de la Unió Europea haurien de tenir unes connexions a banda ampla de 30 megabytes, perquè això, us fa una idea, és més de 3 vegades o, bueno, 4 vegades més de les que actualment tenim, bueno, en el cas d'Espanya, no? I doncs això, com si diguéssim, atès aquestes inversions tan quantioses que teòricament els operadors de telecomunicacions han de fer, doncs ells, com a contraprestació, doncs bueno, justifiquen aquestes pràctiques, no, per bueno, que els hi donen certa legitimitat sobre els continguts mateixos que circulen sobre bueno, la seva xarxa. I evidentment qualsevol acte de regulació, és a dir, de pressió sobre aquests mateixos teleoperadors a l'hora d'exigir-los, doncs, o que certes pràctiques estiguin totalment prohibides, doncs la rebutgen amb total fermesa, no? Perquè, bueno, com la seva posició mateixa, no, les defineix, doncs, qualsevol intervenció, no, que alteri les condicions del mercat, és a dir, en aquest cas del mercat de la banda ampla, doncs, es veu amb molta recança i amb molta, bueno, i amb com una amenaça, no? Però clar, en qualsevol cas, o sigui, garantir aquesta neutralitat, no? Insisteixo, aquesta neutralitat que seria una garantia de que els operadors de telecomunicacions, en tant a propietaris de la xarxa, no? Que això, en tot cas, després podríem encetar un debat, no? Fins a quin punt el sol fet de ser propietaris, doncs primer, si són propietaris o no, si es podrien establir mecanismes, no? de que l'accés a internet, en tant a dret fonamental, doncs no hauria de ser únicament propietat de quatre grans oligopolis europeus i espanyols, no? Però això que dèiem, en qualsevol cas, aquestes inversions i aquest lliure mercat que cada vegada, no, dins de la liberalització de les telecomunicacions que ja va tenir lloc als anys 80, doncs clar, ens fa plantejar aquesta neutralitat, és a dir, que l'operador de telecomunicacions no interfereixi sota cap concepte sobre totes les dades que estan circulant en la seva xarxa, doncs és una qüestió prou important, no, com per no deixar-ho en mans del mercat, no? Per més inversions que hagin de fer, per més pressió de connectivitat, no, que se'ls estigui exigint des d'Europa o des d'on sigui, no, des dels mateixos reguladors nacionals. Bueno, i en aquest sentit, no, una mica veiem bàsicament com en el cas de l'Estat espanyol la neutralitat de la xarxa no està garantida, ni molt menys, és a dir, hi ha pràctiques plenament abusives, segurament alguns de vosaltres heu experimentat per algun motiu, algun vídeo triga a carregar-se o a l'hora de descarregar-se, a l'hora de compartir arxius en peer-to-peer, també experimenteu certes dificultats, doncs bàsicament serien per unes pràctiques abusives dels operadors de telecomunicacions. Llavors, davant d'aquest context, aviam, la Unió Europea, perquè tampoc no em vull allargar perquè és una qüestió molt tècnica, tot i que jo sóc l'única periodista aquí a la taula i sóc la que estic abordant aquestes qüestions, però bueno, en qualsevol cas forma part del meu camp de recerca i això és una qüestió que em té una mica obsessionada, no? Perquè cada vegada som més dependents dels operadors de telecomunicacions i quan parlem d'internet o de continguts, clar, arriba un moment que dius, em sembla molt bé, produïm uns continguts de molta qualitat, molt plurals, que tenen en compte, no, les diversitats territorials i el que sigui, però si la xarxa a través de les quals circulen aquests continguts no hi ha unes mínimes garanties, doncs no serveix de res, no? Tots els continguts, per més plurals que siguin. I doncs, amb aquestes qüestions, doncs, la regulació de la neutralitat de la xarxa a la Unió Europea és molt etèria, és a dir, no hi ha una definició clara i específica que garanteixi o que doni pas a que els estats membres, com si diguéssim, limitin el poder d'actuació de les operadores de telecomunicacions sobre els arxius o les dades o els bytes que circulen a través de la seva xarxa. El que sí que hi ha
el que sí que obliguen en determinats casos la regulació europea és aspectes com la transparència, és a dir, el contracte que signem nosaltres amb el nostre operador, doncs ens ha de dir que tindrem una cobertura de tants megas i que aquesta cobertura sigui real, no? Com en molts casos això no succeeix, no? Doncs que pots tenir tu firmat un contracte que tens un servei d'internet de 10 megas i resulta que amb prou feines arribes als 3, no? També s'obliguen en determinats casos doncs, a que els operadors de telecomunicacions doncs, expliquin i anunciïn els motius i justifiquen els motius pels quals a vegades el tràfic de dades a través d'internet es ralentitza i poca cosa més. O sigui, no existeix com si diguéssim una obligació legal, no?, de garantir aquesta neutralitat, no?, de que no s'entorpeix sota cap concepte la circulació d'arxius, no?, que es produeix dins la xarxa. No obstant, bueno, tampoc el futur tampoc no és tan negatiu, no?, ni tampoc esperançador, perquè sí que hi ha hagut hi han estats, en el cas de la Unió Europea fa un parell de mesos els Països Baixos van ser el primer país de la Unió que va garantir per llei la neutralitat de la xarxa, i això no deixa de ser altra cosa que dir, bueno, que establir unes condicions molt concretes als operadors d'internet, no?, els ISP, que es diu en anglès, no?, Internet Service Providers, són unes condicions molt concretes en les quals se'ls obliga a no interferir sobre les dades que circulen a través dels seus canals, no? Però bueno, en el cas també d'Amèrica Llatina, Xile també va ser el primer país del món en garantir aquesta neutralitat, però l'evolució que tindrà aquesta garantia, no?, de neutralitat de la xarxa, la veritat és que és molt incerta, i en la línia que comentava l'Ismael, doncs, bueno, estem en un punt d'inflexió, no?, que si no hi ha, o sigui, si aspectes tan crucials, no?, que depenen tant, no?, ningú nega que la internet ha sigut la forma d'escapar, no?, la forma d'aprofundir les democràcies, d'universalitzar el coneixement, d'afavorir en determinats moments la participació ciutadana, però si no se'n assegura que realment totes les i cada una de les dades que circulen a través de les xarxes són tractades de forma igual, doncs bueno, poca cosa més podem esperar, no? I així, llavors, una mica les conclusions que també plantejo l'article, no?, i amb la línia també de col·legues, no?, del món acadèmic d'Anglaterra i en concret també de Suècia, doncs que, o sigui, que aquests intents, no?, de limitar la neutralitat de la xarxa, no?, de justificar en determinats moments que determinats usos o determinades aplicacions o determinats usuaris, no?, d'internet, fins i tot a l'hora de fixar tarifes tan diferenciades, no?, per uns continguts o per altres, doncs que no deixen de ser unes formes noves, no?, de censura, però en aquest cas serien més aviat de censura privada, que responen a uns interessos molt concrets, que en aquest cas són dels operadors de telecomunicacions, no? I més, bueno, tampoc no em vull allargar, però en tot cas, si després ja ho comentaríem amb més profunditat, però més que res perquè molts d'ells estableixen estratègies d'integració vertical en el qual doncs, ells mateixos també creen continguts i no se sap per què, doncs, si tu tens contractat, això a Estats Units es va donar el cas, si tu tens contractat un determinat operador de telecomunicacions, no saps per què hi ha alguns continguts que se't descarreguen abans que uns altres, no? I resulta que doncs, el motiu principal és perquè aquests continguts que se't descarreguen abans són els que ha produït la filial, no?, Disney, per exemple, no?, que és de la companyia Comcast o la que sigui, no? Llavors, aquest és l'escenari una mica i això, no?, que, doncs, que la neutralitat de la xarxa és crucial i és un punt fonamental per la democratització real de la comunicació, no?, des d'un punt de vista de no interferir ni filtrar cap tipus de byte que circula a través de les xarxes, ni d'altra banda doncs, assegurant, i això en tot cas, doncs, seria un altre debat, però unes tarifes a internet assequibles i
que bueno, a l'abast de totes les economies, no? Perquè en aquest sentit també Espanya, diguem-ne que és el país de la Unió Europea que té les tarifes d'internet més elevades. I això amb el que hem comentat. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bé, crec que la revista tenia perspectives diferents, a la taula s'ha vist, però jo crec que hi ha un fil conductor i almenys deixo algunes preguntes jo. També per agraïment als altres participants a la revista, vull dir que hi ha tots els articles són interessants, però diguem-ne que hi ha una aproximació més del món del periodisme, que és la que aquí avui hi ha una periodista, però no és, avui no hi ha tant aquí a la taula de reflexió des del món del periodisme. I us recomano dos articles, tots són excel·lents els de la revista, però dos que són vistos més des de l'aproximació del món del periodisme. Un és el de l'Antoni Ribas, que és el primer, que és molt interessant perquè hi ha una recuperació d'un article seu de fa 30 anys sobre com està el periodisme, o fins i tot s'atrevia a parlar de la premsa de partit, una cosa que sembla de fa de 3 o 4 segles, i una aproximació a l'estat del periodisme actualment, no? I és una interessant evolució de com la professió d'una persona que té una llarga trajectòria des de la professió fa l'evolució del gremi, de les seves inquietuds, i a més fent una crida a la dignitat de la professió, també amb aquesta evolució que abans el Josep Maria comentava, de com la pròpia professió és conscient de com han canviat les coses des de bon temps ençà. Antoni Ribas segurament ja feia temps que ho tenia clar, però bueno, està bé que ho digui, no? I l'altra és la Núria Almirón, que escriu un article també molt interessant sobre propietat de mitjans de comunicació. Ella és una especialista en el tema, en el grup Prisa, i només ha investigat bastant sobre el tema i allà només dona unes pinzellades de quan parlem d'informació i de mitjans de comunicació, què passa quan comença a haver-hi una convergència d'interessos o un intent empresarial amb actors que no són pròpiament dedicats al periodisme, sinó que poden tenir empreses dedicades al periodisme com empreses dedicades a la venda de sabates o d'estores, no? És a dir, la convergència entre aquest entramat mediàtic o financer, que a més des del que va escriure l'article no ha fet més que incrementar-se, perquè ha evolucionat el propi cas del grup Prisa, un grup que està a punt de ser rescatat per un banc, diguem-ne, i per tant també posa manifest aquesta visió més del món del periodisme que avui no hi era, no? Jo, si voleu, podem fer una apertura d'intervencions sempre des de la moderació i l'autocontrol propi d'aquestes dates i de les hores que són, però vaja, estem aquí també per parlar i per tant, si hi ha alguna pregunta, intervenció o alguna reflexió que vulgueu fer, doncs és el moment ara per fer-la. Si us sembla, bueno, comença l'Eduard i si hi ha alguna més vaig acumulant, d'acord? Eduard. A veure, totes les intervencions m'han semblat extraordinàriament suggerents, però a mi em dóna la sensació que entrem una mica en una angoixa que ens allunya de l'arrel dels temes, que són les persones, el ser humà, estan a l'arrel de tot això. I tot això que estem parlant, la comunicació, no tindria sentit si en el fons no hi hagués a les persones que són el receptor i l'emissor a la vegada d'aquesta informació. Aleshores, jo crec que el tema, hi ha moltíssims dels que he dit que permeten intervencions suggerents, però hi ha dues coses que em preocupen. Una, la necessitat, precisament per això, de regular tot això. Això no és algo que és com el temps i una mica no plou i aquesta reacció mutual, no, això internet, no, avui internet va pitjor, va millor, avui no he aconseguit, com si estiguéssim parlant d'unes forces sobrenaturals que estan per sobre de nosaltres. En el fons, hi ha la necessitat de pressionar des de la base, des de la gent, perquè les coses es regulin. Això és unes tècniques que han creat les persones, els sers humans, que tindrà una transcendència importantíssima. Jo crec que estem ja en una fase de canvi de mode de producció que té uns efectes tremendos, no solament amb la comunicació, sinó amb moltes altres coses, i per tant d'aquí havíem de fer-ne una insistència. Per tant, quan se va molt bé la Cristina deia allò de la neutralitat, l'hem de garantir, sí, l'hem de notir, exigint que hi hagi lleis que regulin tot això. Tenint en compte que alguna cosa ha canviat i que no sé com ho haurem de fer, perquè el dia
hi hagi un apagó com aquell que va haver un mes de juliol a Barcelona i gran part de la ciutat es va quedar sense corrent elèctrica, segurament tot el tema informàtic va volar pels aires en aquells moments. És a dir, la gent que el boli i el paper, en els casos més urgents per renovar-se. Però, malgrat això, que sí sembla una desgràcia còsmica, en general hi hauria la necessitat i la reclamació de la regulació. I aquesta regulació tingui en compte coses com que jo crec que hem d'evitar la marginació cibernètica. O sigui, ara hem d'acceptar que hi ha gent que no té mail, que no sap el que és una tramitació per internet, no, tothom, i no és solament un tema d'edat, sinó moltes vegades de formació, etc. I per tant, jo he llegit en algun lloc introduir aquest concepte de la marginació. El marginat actual, que és un senyor doncs, que viu al carrer, que no té on rentar-se i no sé què, també hi haurà un marginat d'una altra categoria perquè no té accés en aquests mitjans de comunicació. I per no allargar-me gaire, ja per fer una proposta des del punt de vista de Nous Horitzons, que és un, diguem, el que molts ens ha portat aquí, jo crec que Nous Horitzons, un d'aquests passos de transformació que hauria de fer en aquest sentit, seria, a part de la publicació que convé mantenir l'altíssim nivell intel·lectual i científic que té, seria la possibilitat de generar reculls d'informacions i de continguts que el fet de que algú seleccionés els i donés una solvència i una, no sé, una seguretat del seu interès i posar-ho a l'abast de la gent, diguem, aquesta com a funció de Nous Horitzons sembla que seria una activitat molt interessant, perquè quan un està i intenta llegir-ho, no pot llegir tot el que publica El País que li pot ser interessant, el que abans publicava El Público, un article que surt en el Huffington Post aquest que ens està, que no pot ser això, és recollir de molts llocs i posar-ho junt i pagar el més possible, etc. Però ja acceptant que això és així, la necessitat de que Nous Horitzons, a part de la seva via aquesta, pogués aprofitar el fet de que ara ha decidit fer aquest pas d'estar més a la xarxa i d'estar més, pogués incorporar una selecció, n'hi ha molts altres que ja ho estan fent, però la nostra, la de Nous Horitzons, tingués una selecció d'articles que et posi a l'abast quan no tens tampoc la capacitat d'arribar a tot el que es publica un final de setmana o durant una setmana, etc. I jo crec que això hi hauria maneres d'arreglar-ho, perquè un cop l'article està publicat avui, a mi llegir-lo demà passat amb un recull que faci Nous Horitzons, em sembla que no vulneraria gaire els drets d'autor, vull dir, quan aquest sector ja l'ha publicat en el mitjà del que sigui i si no en sorri han pagat per publicar. I que això és perquè això els periodistes cada vegada ens sembla que ho tenim pitjor, vull dir, és veritat, mira que qualsevol amb un blog escriu i dona notícies, etcètera, ho teniu bastant fumat. Tenim la sort que el director de la revista, Oriol Costa. Toca, toca. Em toca a mi ara. Bueno, doncs, per començar, és exactament el que volem fer. No estava preparat. Per saber-ho, em sembla interessant. I més serà tenen aviat. La revista format digital, trigarem encara un temps a tenir-lo per qüestions, diguem, de tècniques i de més, però aquesta part de fer de mediadors de continguts i de més, jo crec que podem començar-ho a fer a poc a poc, etcètera, perquè els mitjans són els que són, però molt aviat vull dir, jo vull començar abans de l'estiu. Llavors, jo tenia, a part d'això, un parell de coses sobre el tema de les mediacions, que jo sé que la teva tesi no és que ens de prop les mediacions, però preocupa el discurs que s'ha establert de que fins i tot com a mínim com a horitzó possible, no? O com a espai al que ens hem apropat en comptes d'allunyat en els últims temps. Jo soc mediador professionalment, soc professor de universitat i per tant em dedico a mediar entre uns continguts i uns alumnes, no? I ara des fa un temps potser una repetició professionalment, però
tinc un cert apreci psicològic per aquesta escola, per aquí el soc corporatiu, però jo tinc només tres casos que em porten a la reflexió, o dos casos, un és Itàlia i l'altre és Espanya. A Itàlia, Grillo, no? Pepe Grillo, el fenomen de la xarxa, còmic, blogger, el gran fenomen polític de la xarxa a Europa, Pepe Grillo, no? Amb el moviment de les cines estrelles. No? A més, ara està creixent a les enquestes, entre un 15 i un 20% del vot, perquè la dreta s'ha enfonsat, ell ha girat, comença a dir determinades coses sobre immigració, comença a dir determinades coses sobre taxes, etc., que li està permetent entrar en els sectors, diguem-ne, de l'antiga Lliga Nord, etc., que estan caient. Grillo, que és un fenomen d'aquests, aparentment, de desaparició de les mediacions en la xarxa, ell és el propietari del CIM, ell, no? El partit, és el propietari del partit, el propietari del CIM o el propietari del nom del partit. I ell, i un col·lega seu, que és qui posa els diners, que és un empresari de les comunicacions, expulsen a la gent com volen. Expulsen els regidors quan el regidor diu una cosa que no volen, tal, perquè actuen com a propietaris de l'empresa. No? O, per parlar-me a Itàlia, el cas de les paradoxes de les paradoxes. No la premsa de partit, sinó tot l'inversa. La República ha fet una festa roja, conya, perdó, això, diguem, en aquesta casa sabem que és una cosa diferent. La República ha fet una festa a Bolonya. Com es feia les festes de l'unitat a Bolonya? I sembla que està promovent la llista cívica, etcètera, etcètera. Un diari escrit en paper, projecció a la xarxa, que utilitzant la projecció pública, mediàtica i sovint també, diguem-ne, vinculat a la xarxa d'alguns dels seus col·laboradors, Saviano, etc., està movent-se en la direcció de constituir un partit, o Espanya, en moments reunions. El Huff Post, que és, diguem, no? I els vincles clars amb grups, amb un molt important, el principal grup de comunicació del país, o bloguers reconvertits en directors de diari, primer en paper, no? Bloguers, tant. Em sembla que no estem anant en el camí del final de la mediació, sinó de l'aparició de noves mediacions, nous instruments de mediació, sovint en mediacions. És a dir, diguem-ne, encara analitzable en termes de mediacions i de poder. I jo crec que això, que és el que la segona cosa que volia dir, jo crec que això té a veure amb un fet, que és que la societat no és un terreny, diguem-ne, pla de col·laboració, intercanvi, participació entre individus, diguem-ne, més o menys iguals, que si deixats lliurement, diguem-ne, alliberats de les pressions de les organitzacions empresarials o partidàries, són capaces d'arribar a consensos més o menys generalitzats sobre què es cal fer, sinó que la societat és un espai de conflicte, no? Entre grups amb interessos divergents, entre agregats de poder, i per tant, entre agregadors de poder i per tant entre mediadors. I hi ha una cosa consubstancial en la societat, diguem-ne, que ens porta en aquest sentit. A la ciutat i a la xarxa. I llavors, l'última cosa ja, sobre si el que passa a la xarxa és un bon resum del que passa fora, perquè és veritat que a la xarxa s'han canviat moltes coses molt ràpidament, alguns anem amb la llengua fora per intentar entendre-les, alguns individualment anem amb la llengua fora per intentar entendre-les, però s'han canviat moltes coses. Però avui, perquè no, si Egipte ens explica alguna cosa, és que uns tenien les armes, els altres tenien l'organització, els altres la creativitat espontània de la xarxa, i n'hi ha uns que no són els que... Justament els últims són els que han guanyat. I que per tant tot allò, no? I és la revolució Twitter, tota aquesta cosa, no? I que per tant, diguem-ne, que els pilars d'aquells efectivament hagin desaparegut en molts terrenys, diguem-ne, vinculats a la producció de coneixement i a l'intercanvi de coneixement, no vol dir que algunes institucions clàssiques, quan arriba a la veritat, diguem-ne, com a mínim en alguns contextes, són capaços de fer veure que no passa res, diguem-ne. Una pregunta, jo, una de les preocupacions que tinc sobre aquest tema és que sembla que hi ha un cert increment a nivell internacional de la vigilància de les comunicacions de les persones,
sobretot les comunicacions electròniques per part dels estats i les policies, no? I no, les comunicacions en general i en particular també de determinades comunicacions de tipus polític. Llavors jo us pregunto si, si teniu informació d'això, perquè sembla que als Estats Units és una cosa que va molt creixent, no? Sobre altres països també, i sobretot si tot això hi ha algun control democràtic d'això o no, o no sé si hi ha alguna regulació. Jo us pregunto això perquè és una preocupació inquiet. No, no sé si és que estic paranoic, no? Però no, és, no és un tema que he sentit alguna cosa, no, d'això, i la veritat és que és inquieta. No? Alguna... Sí. Jo només dues coses de tot. La primera, amb tot aquest debat de democratitzar la comunicació i comunicar la democràcia, també ens falta estudiar una miqueta aquí la pressió que exerceix sobre la democratització de la comunicació i una comunicació democràtica als grups econòmics. Jo crec que el poder econòmic actua molt sobre la comunicació i, per tant, democratitzar la comunicació sense evitar que els grups econòmics dominin els grans mitjans de comunicació és un cert, una batalla molt complexa, no? I tenim experiència aquí. La política, la política es basa en calés. La política, una part molt important són les bases de finançament. Aquí tenim, per exemple, tot el Palau alimenta de calés el govern i tot el grup Godó alimenta, el cobreix comunicativament i tot el que són històries. Per tant, analitzar exactament Anglaterra és evident, el mur d'un juga amb un, juga amb l'altre, i com deia el Josep Maria Vallès molt bé, quan el Braic mai fot l'informe que ells a la taula, allà s'ha fotut una bomba que li costa a la UNESCO de l'estructura, amb manta bou al càrrec, i salta tot pels aires, i diuen, i l'únic que deia aquest informe és democratitzar la comunicació a nivell mundial. Per tant, els interessos econòmics estan darrere de tot això. Això no és una qüestió. I l'altre, el que deia, jo ja ho havia pensat abans, recordeu-se de l'operació Echelon. L'operació Echelon és una operació des dels quals els Estats Units interceptava les comunicacions a Europa i la CIA les filtrava, i el Parlament Europeu va fer un debat extraordinari i tal, i va, per majoria, fer una recomanació a la Comissió Europea d'emergència a l'operació Echelon, perquè tenia la capacitat de captar les comunicacions de la xarxa immediàtes. I això em lliga amb una informació que jo vaig rebre del Paraguai, del doctor Martín Almada i tal, on deia que molts e-mails que es comunicaven entre Caracas i, en aquest cas, Asunción i tal, resulta que l'ambaixada americana els tenia. D'internet, d'e-mails i tal, no? I ara, al dia del trio, m'he recordat aquesta conversa que vam tenir amb el doctor Martín Almada, i escolta, diu, és que allà no es va de segur, que hi pot desviar i tal. Diu, no són segurs els e-mails? Doncs no són segurs els e-mails. Però això no és una teoria, és comprar. Llavors, i em va recordar, o per això això el Parlament Europeu va dir, tu aquí ens estàs espiant, aquí el xarxa de xarxes de comunicació. No. Vull dir que és l'acord econòmic i la seguretat de l'espai. Molt bé. Si us sembla... Sí, jo ja em responent a les vostres qüestions. Doncs és d'alguna manera el que he comentat, o sigui, la mateixa tecnologia permet als operadors de telecomunicacions rastrejar qualsevol tipus de contingut que circula a través de la xarxa, és a dir, del seu canal, bàsicament. Llavors, clar, en el cas de la neutralitat de la xarxa, el rastreig serveix per beneficiar els seus propis interessos, però en el cas, no, des d'un punt de vista, no, si hi ha uns interessos polítics o fins i tot des del punt de vista criminal, també, doncs evidentment que hi ha els mecanismes per rastrejar absolutament tot el que passa per la xarxa, perquè tecnològicament és que és possible. Llavors, clar, evidentment, és el que comentàvem, no? O sigui, s'ha de limitar aquest ús que en fan d'aquestes potestats que tenen des d'un punt de vista tecnològic i perquè la xarxa mateixa és seva, no? Jo fa poc vaig assistir en una tesi doctoral d'un company i comentava, bueno, precisament la seva tesi era sobre el secret de les comunicacions, no? I una catedràtica de l'Autònoma va dir, bueno, abans d'iniciar la seva intervenció,
va dir, i bueno, tot el moment tampoc no ens vam quedar gens sorpresos, no? Diu, és que estem parlant d'un dret que actualment no existeix, o sigui, perquè en qualsevol moment qualsevol persona pot interferir, però és que és facilíssim, o sigui, jo des d'un punt de vista de parlar com a investigadora d'aquestes qüestions he estat bastant en contacte amb gent que treballa per teleoperadores, ja sigui Orange, Vodafone, Telefònica, i ells t'ho diuen. O sigui, és que és molt fàcil, és molt fàcil, vull dir, és que qualsevol, o sigui, qualsevol enginyer o que operador de servei pot rastrejar totes les teves comunicacions, sens dubte, i això evidentment doncs pot tenir bueno, un ús un tràgic pel cas d'interceptar bueno, correus i de fet, bueno, perdona, Ismael, et deixo avançar, però amb gent, amb hackers o persones molt, o sigui, especialment sensibles en aquestes qüestions, qualsevol documentació que volen enviar utilitzen el correu ordinari. O sigui, jo això m'ho he trobat. De dir, no, jo t'ho envio per correu, no t'ho adjunto per cap tipus de mail. És l'única manera de garantir al 100% de que això no serà, bueno, rastrejat sota cap concepte. Sí, sí. Molt tranquil·litzador. Això ho estàs gravant, Oriol. Si pots entregar-lo mai. No. Era un certificat. El sistema de l'aire que calenta bullint, que s'ha de llevar. Jo, sense voler frivolitzar sobre aquest últim punt, que crec que és molt rellevant, ja ho estic, sense voler frivolitzar, no crec que sigui el més preocupant. És a dir, crec, no crec, sabem que està vigilat. Hi ha un llibre molt interessant de l'Evgeny Morozov que parla de totes les pràctiques que tenim o que tenen els estats sobre vigilància, ciberguerra, etc. Ara hem vist alguns exemples últimament als diaris també. Com deia aquell, té vostè dret a enfadar-se, però no sorprendre's. Vull dir, crec que això ja ho sabem, no? El que crec que no en som tan conscients i que és una cosa que també deriva d'una cosa que deia el company sobre la competència digital, sobre saber fer les eines, és que el més perillós no és que et vigilin, és l'autocensura o és la mala informació. Una pràctica que sabem, vol dir que la sabem del govern xinès, és que per cada activista que hi ha que parla malament sobre Xina en un blog, hi ha mil xinesos asseguts en una taula en un blog posant informació a favor del partit, a favor del sistema, no? Això és real, això no. I l'1 i el 0 també són reals. És molt més difícil de detectar perquè tu cerques a Google i trobes que el partit ho fa tot molt bé. En aquest cas ho sabem perquè és molt fer. I a més, clamava molt, no? Però hem sabut doncs, la Cristina Kirchner que també feia pràctiques semblants i les que no sabem. Llavors jo crec que aquestes són les parts més complicades, no? O els llocs on, sense haver-hi un atac directament a la dissidència ja ella mateixa se l'autocensura i parla doncs, més o menys vetlladament o decideix no parlar també per risc de la seva integritat física, ja no digital. Llavors, no dic que el que digui la Cristina no sigui rellevant, dic que ho és molt, però hi ha pràctiques que fan molt més mal. Però de cap i a la fi la censura o l'espionatge o la persecució al final es veuen. Però a vegades la manipulació informativa costa molt més de veure i inclús encara quan pot veure's ja a toro passat, molt més tard, no? Llavors el mal ja està fet. Llavors, sobre això, a més, no sé si hi ha lleis que ens puguin protegir o és només el que dèiem abans d'incloure la gent, no? Però no només perquè tinguin accés físic a la tecnologia, que això jo crec que si no està resolt, està en vies de resoldre's. Només al Raval hi ha 50 punts d'accés públic a internet. Només al Raval, entre punts de pagament i gratuïts públics, hi ha 50 punts llocs. Entenc que qui no vol connectar-se al Raval és que no vol. Ara bé, que em faci un bus millor o pitjor, o que utilitzi internet per evadir-se en lloc de per entrar en política, això sí que és un problema. Llavors, si tenim internet, vol dir que la gent encara s'implica menys en política o se'n passa tot el que veu, o tenim una internet brossa, igual que la televisió brossa, per mi aquest és el problema. O també és un problema i és més greu, sobretot perquè també és molt difícil d'atacar, no? Llavors, el que deia de la inclusió, tothom hauríem de vetllar cap aquí. No sé si es resol tampoc amb lleis. Un exemple, crec que és molt, molt pregó dels últims dies, és la nova llei de transparència. Bueno, ara ja va un projecte aprovat. El que diu la nova llei de transparència és, ara seré una mica el tòpic, caricaturitzaré, però més o menys va dir això. Miri, vostè ens enviava un correu, si un correu vol dir una carta, jo m'enterrava de pols allà als arxius,
i al final decidia que no li donava la informació perquè no costava pas. Només si era realment molt important li donava. El que diu la nova llei és, no m'escrigui una carta, escrigui'm un correu electrònic, jo busco el meu arxiu digital, que és més fàcil, i li passaré un PDF si vostè no em demana la talla de calçat del Rajoy. I ja està, i diu això i prou, no? Això és molt sorprenent, perquè el sentit que tenia restringir l'accés a la informació era per un tema de cost, perquè era abans de les restriccions, no? Home, si algú ha de perdre moltes hores rascant arxius de paper, el normal és que no tots no li venen qualsevol tonteria, que sigui alguna cosa molt important. Quan la informació ja existeix en format digital, el que hauria de ser per defecte, tot en obert, i vetllem perquè el que és molt sensible no surti fora. No és enviar vostè un correu i demani més, aquí té la informació, faci vostè el que vulgui, li dono 8 formats diferents. Quan dèiem de regular, jo crec que val la pena abans de regular asseure's a pensar, és a dir, si regular vol dir on diu carta, ara direm e-mail, no anem bé. Si on diu regular vol dir que hem fet un estudi a consciència de si les institucions fan la seva funció o no, crec que llavors és la part interessant. Perquè jo crec que calen les institucions, sobretot perquè internet es carrega dues coses, el que dèiem, l'escassetat i els costos de transacció, però el temps que jo dedico a estar informant internet no em paga la hipoteca. I això serà sempre així, és a dir, el temps que jo dedico a saber si el DIVAR és corrupte o no és temps que deixo de donar classe als meus estudiants. Llavors té uns límits, diguem, el DIVAR m'imposa, però altres coses que no. I també hi ha un tema cognitiu. Quan parlem de l'edulcorant 954, si ha de prohibir-se o no, a mi se m'escapa si allò provoca càncer o no. Podria fer-ho, podria dedicar una setmana a analitzar-ho, però és una setmana que no pago la hipoteca i m'acaben fent fora. Llavors, això és un motiu, probablement el gran motiu, perquè les institucions perduraran. Ara bé, quines institucions i de les institucions que quedin, quines funcions. Llavors jo crec que hem de fer un esforç terrible en pensar quines funcions aporten valor i quines altres no. I de les que no aporten valor, veure qui darrere l'ha d'estar defensant amb un altre interès. No? Llavors, també refent, jo no... Bueno, crec que clar que soc totalment partidari de les institucions, però crec que cal repensar-ho tot molt de dalt a baix i no n'hi ha prou a adaptar les lleis. Hi ha hagut un moment que ha parat de la propietat intel·lectual, he vist l'Oriol allà darrere que feia així amb el cap. Parlem-ne, és a dir, per exemple, la propietat intel·lectual, i crec que és una cosa que necessàriament s'ha de posar en tela de judici, per mil motius. Un, perquè està en contradicció amb la llibertat d'expressió. Ara ens expressem ja no només en text, ens expressem en imatges, en vídeos. Això vol dir que necessito reproduir imatges i vídeos. Això estic atemptant contra la propietat intel·lectual d'algú. Necessito poder-ho fer, perquè ara som comunicació, hem dit, no? Ara bé, aquella persona també necessita viure d'allò. L'intermediari també necessita. Bueno, potser aquella institució ja no. Llavors, no és ni propietat intel·lectual sí, 90 anys després de mort, ni propietat intel·lectual no, perquè tenim internet. Ho llencem tota la brossa, tenim un nou escenari, amb unes noves lleis, amb unes noves naturaleses, i diem, propietat intel·lectual sí, amb totes aquestes excepcions, amb aquestes remuneracions per a aquests nous agents. I avui, i potser alguns agents nous, però pensem-hi de zero sense priorismes. No? I el mateix amb la institució dic, ostres, pensem-les de zero, no dic que no les necessitem, però fem l'esforç, encara que sigui divertit, no? Intel·lectual, de repensar-les. Sí, jo m'agafaré amb el risc de deformar a l'última expressió teva quan dius comencem de zero. Mai es comença de zero, no? No, dic això perquè, no, ja sé que t'ho trec de context i et caricaturitzo. Per què? Perquè voldria tornar al que deia a l'acabar la primera intervenció, que també ha sortit en algunes de les intervencions. Estem en un combat polític, i aquest combat polític es fa en un terreny verge, no és allò d'arribar a un lloc que no hi ha res ni ningú, ni hi ha res instituït, ni hi ha cap grup constituït, sinó que estem entrant en un terreny que sí que està transformat, però en el qual pesen, com també heu dit aquí, interessos, grups, institucions, convencions, etc. I és en aquest context, en aquest àmbit, on cal portar el potencial que representen les noves possibilitats, cal portar-lo cap allà on a nosaltres, diguem, els que
compartim determinada perspectiva cap on a nosaltres ens convé. És veritat que hi ha un previ, que és que en algun moment encara no sabem massa bé què ens convé, eh? I és quan potser aquí és on tu posaves més l'èmfasi, i inventem perquè encara no ho sabem ben bé què ens convé, però el que ens convé a nosaltres, perquè a uns altres que els hi convé el contrari, l'oposat, i això representa, com sempre ha representat, una conflictivitat entre situacions desiguals que cadascú vol reequilibrar a la seva manera. Convé posar en guàrdia, i aquí no crec que hi hagi el risc, però posar en guàrdia contra aquesta idea de que, que els nous instruments o les noves xarxes per si soles doncs obren o no obren, perquè a alguns els interessa tancar, als altres els interessa obrir. Heu posat la preocupació pel control que ens fan els poders públics. A mi em preocupa igualment el que em fan els poders privats, que es pugui resseguir, com és obvi, tot el que pago amb la meva targeta de crèdit, tots els llibres que jo dic jo llibres, i llavors ja resulta que ja m'estan dient llibres que estan relacionats amb els aquells que vaig comprar quan no m'interessen, però ja me'ls trobo allà que em surten, com us deu passar a tots vosaltres. En tot aquest seguiment em preocupa igualment, i aquí sí que cal lluitar per regular-ho, i regular-ho des de la perspectiva que nosaltres creiem que és l'adequada, que no és unànim, perquè n'hi ha d'altres que els interessa una altra perspectiva. I tornar a l'assumpte en el terreny de la política, en aquesta casa, és el que convé enfatitzar, no? Que és un combat polític que de vegades es guanya, de vegades es perd, però en el qual no s'ha de renunciar. Bé, moltes gràcies als tres per la vostra presència, agraïm-vos també, i us mantindrem informats d'aquestes novetats perquè aquests debats vagin creixent i ampliant el seu públic. Hi ha una guerra considerable. Que vulguis, no, es pot comportar? Vingues per principis.